seva, senyor. El violí té una esquerda. Jo ho puc arreglar. Dius que pots arreglar-lo? Doncs així no sent que ha tocat malament per ferir-nos les orelles. Agafi el pres número 389. Digue-li que vull que em construeixi un violí, amb un so perfecte, com el d'un Stradivarius. I que no faci preguntes.